Jo crec que Fabra és una persona que és molt limitada intel·lectualment i no té, crec, molt bones relacions fora del País Valencià. Necessitava ser estimat, entre cometes, no? per la gent del partit, per la gent de Madrid, la gent que realment talla la baetja. No? Ell, fora d'ací, és un no ningú, fora del País Valencià no és ningú. No? I jo crec que en aquell moment, molt mal aconsellat per segons qui, va pensar que era el moment de pegar una punyada en la taula. No? Això de no acatar una sentència del TSJ també s'hauria d'estudiar molt, no? Però vull dir, aquesta decisió que va prendre en 3 o 4 hores, a mitja vesprada, així d'una manera tan accelerada, jo crec que és fruit de la seva inanitat, no? Vull dir, de la seva lleugeresa, del no ser, vaja, de rascar i no trobar res. Vull dir, no va ser capaç de trobar una eixida més digna a una sentència que no li era favorable. Vull dir, és això, els xiquets, no? Pues no jugue, trenca la pilota, me l'enduc a casa. És això.